capdavanter molt nombrós, pràcticament tots els atletes amb un grup compacte en aquesta cursa sub-16 masculina. A veure si podem identificar algú. Doncs la veritat és que no, amb aquests dorsals una miqueta petits i tan agrupats. Si et fixes amb el dorsal no veus la cara o viceversa. És una constant de les curses de fons que tenim últimament al nostre calendari. Mentrestant, ja tenim aquí els primers de la categoria sub-16 masculina que estan acabant aquesta primera volta. Els hi quedarà una altra. Màxim València i Gonzalo Turmo encapçalen un grup encara bastant nombrós. Màxim València, que va ser tercer a Goibar fa pocs dies en aquest cross de Solera que es disputa a la localitat basca de Goibar. Insistim, sisplau, atletes de categoria sub-14, és l'hora de les medalles. Última volta per la categoria sub-16 masculina, 2 quilòmetres per davant. I encara un grup força nombrós.
Ja tenim aquí els primers classificats de la cursa sub-16 masculina. Ara sí que ja estem en els trams finals del campionat d'aquesta categoria. Posició. Gonzalo Turbo, tercer. L'atleta del Club Atletisme Ascó, Déu-n'hi-do la gent de la Ribera d'Ebre, com estan ocupant places d'honor. Walid Benquip, no, perdó, 5-5-2, perdó, Gonzalo Turmo, l'havíem vist abans. Ara sí, el Walid, 2,65, tercer classificat, hi ha hagut un canvi d'ordre en els últims metres. I aquests tres primers atletes serien els que tenen passaport directe per Getafe. Marc, no te'n vagis molt lluny. Marc, aquí. Ei, niño. Enhorabona. Escolta, com ha anat aquesta cursa? Hem vist que en la primera volta més o menys agrupats, però després has ficat el turbo i aquí no hi ha qui t'hagi pogut seguir. Bueno, hem fet la primera volta tots junts i després de la primera pujada un atleta ha fet un canvi, jo he intentat seguir i just quan faltaven més o menys un quilòmetre he vist l'oportunitat i he fet un canvi a veure si m'es podia deixar. Què passa, Escó? Que tenim a tu, hem vist abans de l'Anna Mas, després veurem si passa alguna cosa amb el Pere. Què mengeu allà? No sé, entrenaments. Molt bé, escolta, Getafe, alguna perspectiva? Bueno, anar a fer el millor possible i gaudir de la cursa. Molt bé, Marc, doncs enhorabona i que surti tot com tu estàs esperant. Ei, niño. Ei, niño, escúchame. Niño. Segueixen arribant atletes de la categoria sub-16 masculina. El vent que ha parat, està una mica millor la sensació tèrmica, però recordeu que teniu servei davant. Veiem entrar ara un atleta de Laetània. Quin sprint que veiem entre aquests dos atletes de la categoria sub-16 masculina. És igual quina posició, l'important és lluitar fins al final.
1.640 metres, una retallada respecte a l'any passat de 1.000. If you wanted to, these expensive, these is red bottoms, these is blood shoes. If you cook, I can get them both. I don't want shoes, and I'm quick. Cut a nigga off, so don't get comfortable. Look, I don't. Atenció a la sortida de la